La veu de Tarragona. Doncs vinga, seguim en directe a la veu d'avui d'aquesta jornada de dijous i avui amb molts convidats aquí als estudis perquè parlem d'un projecte Erasmus de l'Institut Sant Pere i Sant Pau, que per cert ja té l'acreditació Erasmus, el que vol dir que podrà fer projectes Erasmus fins l'any 2027. Això doncs, avui en parlarem d'una experiència que en principi havia de durar un parell d'anys però que es va allargar a causa de la pandèmia i que han pogut doncs, fer estades a diferents països, alumnes d'aquí, tarragonins, a Polònia, a Portugal, per exemple, a Itàlia. I n'anem parlant. Saludem d'entrada els alumnes, l'Adriana López. Adriana, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Benvinguda. La Natàlia Cotinici. Què tal, Natàlia? Molt, molt bon dia. Benvinguda. Hola. També s'acompanya la Daniela Galván. Daniela, hola, què tal? Bon dia. El David Costa. David, bon què tal? Bon dia. Bon dia. I dues professores, doncs la coordinadora Erasmus i professora d'anglès. A veure, s'acompanya la Marta Esmel. Marta, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. I també s'acompanya la Alicia Gala. Alicia bon Gala, dia. Que és la coordinadora. La culpable de que avui siguem aquí. Bueno, hem d'explicar-ho, tenim temps, mitja hora més o menys per explicar què heu fet, perquè heu fet moltes coses i està a diferents països. Què implica això? D'una banda, a nivell d'institut, perquè a nivell d'institut això pot semblar fàcil, però aquí s'han de fer uns viatges, no? Els alumnes se'n van fora, altres que venen aquí, no? Com ha anat tot plegat? És molt complicat o no? Sí, és complicat. La gestió de tot plegat és complicat perquè ho has de combinar amb les teves classes del dia a dia. I aleshores, Marta Esmel i jo, Alicia, formem un equip i les dues som les ments pensants del que s'ha de fer, de les sortides, de posar-nos en contacte amb altres centres de diferents països d'Europa i això requereix molt de temps i sí que tenim unes hores assignades, però sempre és molt més, no? Però bueno, ho fem amb gust i després veiem que l'experiència acaba molt bé, els alumnes tenen ganes de tornar a repetir les mobilitats, el fet d'haver anat a un altre país, haver viscut una altra cultura, haver conegut nois i noies de la seva edat, per a ells és molt important, i ens quedem amb aquesta idea bonica, no? Però sí que és veritat que costa bastant. Marta, ho ratifica, això. Sí, és cert, tot el que diu l'Alicia és veritat, hi ha molta feina abans de viatjar, de fer la mobilitat al país que sigui que és, perquè això és una altra història, és trobar un país, trobar un institut que també faci aquest projecte d'Erasmus i que vulgui treballar amb tu. Per tant, són un seguit de passos que fas, que has de fer al llarg de molt temps, és una feina constant i nosaltres la portem fent des del 2018-19 i hem anat enllaçant aquests dos projectes, no? El primer projecte era diferent perquè era conjuntament amb tres països més. Llavors tots treballàvem en xarxa, no? Aquest any ha sigut diferent, has d'anar buscant diferents països i treballar individualment amb l'altre país. Per tant, sí, és una feina constant, però que al final, com diu la meva companya Alicia, quan veus que els alumnes realment disfruten, aprenen, conviuen amb altres alumnes d'altres països i aprenen una nova manera de fer, a més utilitzant l'anglès, doncs això és gratificant, no? On dormen? On viuen? On estan? I això se n'encarrega l'altre institut, això? No, ens n'encarreguem nosaltres. Heu de buscar allotjament per ells, no? Allà on van, no? Allà sigui a Polònia, sí. A Portugal. Com es fa això? Com... Bueno, pues, depèn una mica de cada cas. En aquest any escolar, que han sigut dues mobilitats, una a Póvoa de Lanoso, Portugal, i una altra a Częstochowa, a Polònia, a Póvoa de Lanoso, a Portugal, els nois i noies van estar en famílies, perquè així ho vam acordar prèviament. No? Nosaltres teníem les nostres videoconferències amb les professores d'allà i vam parlar doncs, de quina manera ens podem estalviar també diners i la manera de que més ells estiguin immersos en la cultura, doncs en famílies. Però no va ser així, per exemple, amb el cas de Polònia. A Częstochowa, les famílies allà poloneses eren una miqueta més reticents, no estaven acostumats a allotjar gent
a la seva, però sí que els van allotjar al final, és sí. veritat. Sí, va ser quan van venir aquí, quan van venir que no aquí. Van voler ser allotjats per famílies. Per tant, els de Polònia van anar en un hotel. Les professores ho consideraven més convenient per elles per poder vigilar els alumnes. Tanmateix, si haguéssim volgut ser allotjades per nosaltres, per les nostres famílies, no hi hagués hagut cap problema. És el més fàcil, de fet, el més... No, el més bueno, és més fàcil depèn. Potser que vagin en un hotel. En un hotel. Però la idea de l'Erasmus és que convisquin amb famílies, no que vagin en hotel. Sí que és cert que quan hi va haver la pandèmia, els alumnes s'allotjaven en hotels, però ara ja no. El projecte, la filosofia Erasmus, és que vagin en famílies. Expliqueu-m'ho, va. Comencem per allà, per la Adriana. Què tal l'experiència? I de diferents països que has anat, què destacaries? Posa't el micròfon, posa't el micròfon davant, de fet, millor. Pues, a mi aquesta experiència m'ha encantat. Ha sigut superbona, tant per millorar l'anglès com per conèixer altres cultures, altres persones, altres formes de pensar i tot. Quan van venir els polonesos aquí, això és cert que no van estar a les nostres cases, que potser també ens hagués agradat més, perquè tens més temps per parlar amb ells, més temps de conversació i tot, però encara així tot aquí a Tarragona va estar superbé. I quan vam anar nosaltres, que sí que vam anar a les seves cases, va ser molt bé, les famílies ens van acollir el millor que van poder totes i van fer activitats allí que en general ens van agradar a tots. Allí on és? Allí a Polònia? Eh? A Polònia, sí. A Częstochowa. Menjar bé, a menjar? Sí, la veritat que sí. No tan bé com aquí, però molt bé, molt bé. Diferent, no? Sí, diferent. I també ells són una mica més tancats i a l'hora de tenir una conversa els hi costava una miqueta més que nosaltres que tendim, normalment som més oberts i tenim una parla més fàcil, però encara així vam poder comunicar-nos tots bé en anglès i a mi m'agrada molt aquesta experiència i ho repetiria. Anem a l'altre estrem, David. David Costa, que per cert vol ser periodista esportiu, eh? A veure si d'aquí uns anys parlem per les pràctiques. Sí. Com va anar? Què destacaries tu, David? Bé, jo al contrari que l'Adriana vaig anar a Portugal amb la Daniela i sí, la veritat és que ho repetiria. O sigui, el que jo vaig viure durant aquella setmana és una sensació indescriptible. O sigui, estàvem tot el dia amb la família d'acollida, a mi em van acollir molt, molt bé, i les activitats que vam fer allà van estar bé, les vam gaudir, aquí va passar el mateix, i a dia d'avui els trobo a faltar a tots. Són cultures diferents, però jo penso que al viure a la península Ibèrica tots dos països, no tan diferents com podria ser en un altre país d'Europa. Almenys ja va estar molt bé. És igual que aquí, diferent. I mengen molt més que aquí. Mengen molt més. Les quantitats són molt més grans. Dinen, esmorzen i sopen més aviat que aquí. O sigui, en aquest sentit és diferent. El seu institut estan fins a les 6 de la tarda. Aquí a les 3 ja marxem cap a casa. O sigui, passant molt més temps allà, però molt bé, molt bé. Daniela, amb ella, també a Portugal, no? Sí. I el que havia al plat ho acabaves tot, o havies d'anar alguna excusa per no acabar-te el que posaven al plat, o deies que no menjo tant, no? Bé, al final demanàvem nosaltres el menjar que volíem, llavors ens podíem decidir nosaltres, però sí que és veritat que, per exemple, jo crec que el que més va costar acostumar-nos va ser, sí, els horaris de menjar, perquè és com que fan molta pausa entre menjar i menjar, però és veritat que mengen molt. I diuen, clar, tu parles amb una persona d'un altre país i venen aquí i diuen, buah, aquí mengeu 5 cops al dia, això és molt, però és que arribes allà i 5 cops mínim, o sigui, no, és més complicat. Sí. A més, com hi ha una hora, allà és una hora menys, llavors també es nota, almenys el primer dia que vam arribar. I també és veritat el que diu el David, que vam estar allà, l'institut és un horari totalment diferent, estan allà fins a les 6 de la tarda, i clar, això cansa molt més, carai. Per això agraïm viure aquí. Però també m'agradaria dir que al principi, no? Quan diuen que vols participar, si vols participar en un Erasmus, al principi tens una mica de por, perquè clar, vas a un altre país, una família que no coneixes,
potser que et faci una mica de por, però el primer dia ja, com si estigués a casa, la família molt bé, jo crec que tots estem molt contents, sí, que vam estar molt ben acollits. No va haver cap conflicte a nivell de convivència o de personalitats, no, diferents o de cultures. Van ser tots molt, molt bones persones, van forjar un grup molt bo que a dia d'avui seguim parlant i espero que seguim parlant d'aquí uns anys. I que pugueu fer visites mútues, també. Sí. Sí. Hi ha una noia que ens va dir, el cop que van marxar, ens va dir aquest estiu aniré cap allà, tinc un viatge preparat i aquest setembre, si tot va bé, la veurem. Ep, Santa Tecla, eh? Sí. Important. Natàlia, explica'ns. Bueno, aquesta va ser una oportunitat molt gran per a tothom, per a practicar l'anglès i per a, bueno, ser una mica més autònoms a l'hora de moltes coses, com pagar amb els teus diners, saber quant gastes. I bueno, amb la família va ser molt acollidora des del primer moment. Tot genial. De fet, la meva família va venir aquí fa una setmana. Sí, vam anar a PortAventura juntes i tot genial. I a l'escola, bueno, els horaris van una mica diferents. Entren ahir a les 9, sí, i surten ahir a les 4. Però entre classe i classe tenien com 15 minuts i cosa que ens va sorprendre a tothom és que menjaven a classe. Menjaven durant tot el dia, no sé, menjaven a classe i arribaven a casa i menjaven una altra vegada i el dinar era molt, molt aviat. Era com a les 6:30. Vam arribar a... 6:30? El sopar, perdó. Sí. I, bueno, que vam arribar de l'aeroport i vam dinar, i vam sopar. O sigui, sí, directament, no, eh? Sí. Si es sopa abans, però es va dormir abans també o no? Sopen abans i van dormir abans? Això no ho sé, jo... Bueno, a quina hora anava a dormir? A Polònia? Jo arribava a casa i, bueno, estava en la meva habitació, perquè tenia una habitació a part. I, bueno, no sé quan la meva família s'anava a dormir, però eren com les 10 i la família encara estava desperta. O sigui, no sé l'Adriana, la teva família com era. A mi la meva família es va adaptar al meu horari perquè jo els vaig explicar de que jo normalment el sopar el faig a les 9:30 i clar, si jo sopava a les 6, a les 9 tindria gana, o a les 10 inclús. O sigui, ells van intentar adaptar el seu horari al meu i van intentar menjar sobre les 8 perquè jo em sentís més còmoda a la casa. I l'hora d'anar a dormir, pues, igual que jo aquí, unes 11, a les 11 de la nit, més o menys. O sigui, ciutat gran o petita? Ciutat com Tarragona? Estàvem com a un barri, com nosaltres, Sant Pere i Sant Pau. Era com una ciutat de casa, o sigui, un barri de cases. I després estava la ciutat, que era Xestosoua, que estava com Sant Pere i Sant Pau i Tarragona. I en el vostre cas, a Portugal? És molt més diferent que aquí, perquè no viuen, al contrari que nosaltres, almenys la Daniela i jo, no viuen en pisos, viuen en cases, i les cases estan... hi ha molta distància entre elles. És a dir, tu per anar a l'institut no podies anar caminant. Havies d'anar amb cotxe, per anar a veure algú havies d'anar amb cotxe. És un ambient diferent al d'aquí. La setmana que vam estar nosaltres va estar tota la setmana plovent, llavors havies d'anar amb cotxe, sí o sí, perquè si no et mullaves, i a sobre la distància. I a l'hora de veure's entre ells també, no tenen la facilitat que tenim nosaltres d'agafar un bus, no? O anar caminant, com ha dit el David. Llavors ho tenen molt més complicat. Llavors, a més, com arriben molt tard a casa, i han de fer deures i han d'estudiar, tampoc es poden veure molt. Llavors és diferent, no? Però era un barri molt bonic. Hi havia un munt de paisatges preciosos, tot superbonic. I sí que és veritat que tots vivien en cases. El nord de Portugal, al mig, a baix? Al nord, no? Està a 40 minuts. Tocant a Galícia? Sí. 40 minuts més o menys de Porto. Perquè hi havia les muntanyes de Jerez, que li diuen, que darrere d'aquestes muntanyes ja està Galícia. O sigui que realment estàvem molt a propet. Clima cantàbric, total, eh? Sí. Sí que és cert que escoltant els alumnes és bonic, perquè el que sorprèn en ells és la manera de viure que tenen els altres països, no? Lo bonic d'aquests projectes Erasmus, del que veus amb els alumnes, és la unió que fan amb els altres alumnes dels altres països i el començament, que es mostren molt tímids, més aviat reservats, i pateixen per si no es coneixeran, si no hi haurà llaços, no, d'amistat, i al final
sempre, nosaltres ja ho hem viscut en totes les mobilitats, hi ha plors, no? Vull dir, per tant, i no només dels alumnes, dels pares també. Per tant, això és el que fa un projecte Erasmus, no? El que sorprèn en ell, doncs és, en ells és això, no? La diferència d'horaris, de menjar, però com a professores nosaltres veiem una evolució amb aquests alumnes de quan participen en un projecte Erasmus, no? Perquè el que implica també és que ells viatgin fora amb, sense els pares, que molts d'ells és la primera vegada, i clar, els, les persones adultes referents som els professors, però i així ells han de ser més lliures, més independents, i això és una cosa màgica que vas veient a mesura que vas fent projectes Erasmus. Primer viatge sense pares? Primer viatge sense pares o no? Sí. Fora d'Espanya, sí. Bé, vam fer el viatge de fi de curs d'Itàlia, però va ser amb els companys. Un punt i a banda. Sí, va ser el primer. Els pares preocupats, però quan vam veure amb qui... O sigui, estaves tot el dia trucant, no? Tot el dia enviant missatges, sí. Trucant. Cada dia. Fem una videoconferència, no? Sí. Ensenyem l'habitació, tot això. Nosaltres sí. Igual, sí, el primer viatge sense pares. Bueno, no sé si a l'esquiada que vam tenir aquest any en compte, però fora d'Espanya sí, és la primera vegada. Llavors, us heu d'administrar tot, clar, abans deies tu, no?, el tema de, bueno, tenir els diners, no?, d'administrar-te els diners per cada dia, no?, pagar la targeta, no?, totes coses, no? Sí, sí, de fet, sí. Els projectes Erasmus està tot financiat, per tant, ells poca cosa gasten, no?, perquè realment viuen en una família, per tant, el menjar està cobert, l'allotjament, com a molt, doncs, si es va fora i es va visitar, qualsevol... souvenir. Tenen uns diners personals, sempre els pares els donen una quantitat, però ells han de saber subministrar i sobretot organitzar-se amb el tema temps també, horari. Pensa, a tal hora he d'estar a l'institut, doncs m'he d'aixecar a tal hora, m'he de dutxar... Ja sé que aquí també és el mateix, però allà es realça molt més, perquè estàs a fora del país... hem donat un vot de confiança en ells, en que són responsables, han estat seleccionats, perquè no, la selecció no és que vingui qualsevol, hi ha una baremació, uns punts a tenir en compte, i per tant, quan estan escollits és perquè els veiem amb suficient autonomia i podem confiar plenament en ells. Ja la tria, per tant, això s'ho volia preguntar abans, clar, per la centre... A l'Institut Sant Pere i Sant Pau, clar, hi ha molts alumnes, no? I a la seva classe imagino que també, no? Llavors es fa com un barem, una tria... Exacte, està obert a tots els alumnes, però nosaltres hi ha una baremació, hi ha uns punts a assolir. Com més punts tinguis, doncs més oportunitats tindràs de formar part del projecte Erasmus, no? Per tant, és lliure que cada alumne, si vol participar, que ho faci. Ara bé, els triats són perquè han tingut la puntuació més alta, no? I bé, entre aquesta baremació doncs, hi ha les qualificacions, hi ha doncs, si han participat en la vida escolar del centre, el seu nivell d'anglès també, si tenen necessitats educatives també es té en compte, no? Potser tenen alguna mena de discapacitat o el que sigui, això també es té en compte i els hi dona punts, perquè no tenen potser tanta facilitat com altres, no? I si tenen problemes econòmics a casa, també se'ls dona punts, doncs, perquè en aquests projectes Erasmus s'intenta molt la inclusió, tenir tothom en compte, i aquells que tenen menys oportunitats doncs, també poden tenir-la aquí, no? Heu après polonès i portuguès? No tinc molt obrigada, deia tot el dia obrigada. No parlar-lo, però entendre'l si parlen poc a poc, sí. Sí, els primers dies, clar, anàvem a sopar i potser era una família de 5 persones i clar, t'intenten incloure, no? Però no tots els pares saben anglès, llavors ens comunicàvem, jo els parlava de vegades en espanyol perquè m'ho demanaven ells, amb la nena sí en anglès, amb els pares en espanyol perquè m'entenien més i ells me parlaven en portuguès i a vegades parlaven molt ràpid i costava entendre al principi però al final ja estàvem acostumats. La meva família anglès no parlava, llavors m'havien de parlar en portuguès i entre portuguès i espanyol, gestos i tal, ens vam... L'idioma universal, l'idioma universal. Sí, no? sí. Nosaltres ho vam tenir una mica més complicat perquè el polonès sí que és completament diferent a l'espanyol o al català. I qualsevol, no hi havia gairebé cap paraula que s'assemblés. I al meu cas, per exemple, la nena parlava anglès amb mi, la mare sabia una miqueta d'anglès, llavors em podia comunicar amb ella,
i el pare sí que no sabia gens d'anglès, llavors jo m'havia de... El pare parlava en polonès o a la, seva, o a la mare o a la nena, i llavors m'ho traduïen si em volia dir alguna cosa en especial. El pare m'entenia, però el que no sabia era parlar-lo. Llavors amb el pare sí que no vaig poder parlar molt per aquest mateix tema, però en canvi la mare sí, ho va intentar i se va esforçar molt, i sí que vaig poder parlar amb ella més. Bueno, per sort els pares de la meva família, bueno, eren, els dos sabien parlar anglès, i per això vaig tenir sort. I amb l'idioma, bueno, jo vaig entendre una mica, perquè em van ensenyar. A polonès? Sí. Ja que bueno, la meva família és romanesa, doncs n'hi havia moltes paraules que són molt similars, ja que bueno, no n'hi ha tanta distància als països, però sí, també els, les persones ens van ensenyar a parlar una mica, més que res, paraules molt simples, no? Ens van ensenyar, hola, adéu, com estàs? A veure, com es diu hola en polonès? Hola, com, txest, o algo així. Txest. Sí. Adéu. Adéu, com es diu? Adéu. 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 Això no ens ho van dir. No recordo. Què recordeu de l'anglès? Ai, de l'anglès, del polonès. No ho sé. Com, no ho chest, sé. Chest, hola. Chest. Sí, i també n'hi ha, no ho sé, que és com, nievem. Nievem. I també sí. Conjugar-ho. Nievieixes, no ho saps. De totes maneres, el projecte Erasmus realment el que vol, no sí, és com a objectiu, és la competència lingüística en llengua anglesa, sí. Que sigui, que estigui present, que sigui la llengua vehicular d'aquest projecte i que això faci que ajudi els alumnes a millorar la seva competència en llengua anglesa. Nosaltres apostem sempre perquè aquests alumnes doncs, es comuniquin en anglès, sí que és cert que si hi ha inquietuds envers una altra llengua, perfecte, i que els ajudi després en la seva part acadèmica a l'institut a millorar. I jo crec que igualment hi ha un abans i un després quan els alumnes participen en un projecte Erasmus de com ells s'enfronten a l'anglès, no? A la classe o a nivell oral. Ells ja perden aquesta por, aquesta vergonya. Sí, sí. Exacte. Per nosaltres, com a professores d'anglès, és un punt important, no? Pel centre, què significa l'acreditació Erasmus? Perquè això, clar, en bona mesura és perquè ha estat ben avaluat aquest projecte, no? Sí, bueno, el que va estar ben avaluat va ser el projecte anterior, aquest que es va fer... Itàlia? Implicava quatre països, Itàlia, Polònia, Turquia i nosaltres. Aquest projecte va ser iniciat el 2019 i el vam acabar el 2022. En realitat s'hauria d'haver acabat el 21, el que passa que amb la pandèmia de pel mig el vam prolongar. I es deia, aquest primer que vam fer, el primer de tot, be an artist to save the planet. I aleshores totes les coses que fèiem estaven relacionades amb manifestacions culturals que indicaven que s'havia de salvar el planeta. O sigui, vam fer una cançó, vam fer un teatret, etc. En canvi, aquest any, aquests dos projectes, el de Polònia i de Portugal, són diferents, no té res a veure amb el Be an Artist to Save the Planet. El de Portugal es deia Well-being Across Borders, i aquest era per a parlar i treballar tot el que és el benestar emocional, psicològic, que també està connectat amb el físic, no? Però tots els tallers, les activitats que van fer a Tarragona i a Póvoa de Lanoso tenien a veure amb el benestar emocional. Vam fer tallers de, per exemple, el que vam fer amb una exalumna, amb Cristina Cebrián, que parlava de la teva autoestima, ens va fer una exposició molt bonica, molt maca, els va fer participar, no? com cuidar-nos a nosaltres mateixos. També la part terapèutica, que és molt important, la part escoltar música, fer esport, una mica d'art, tot això són teràpies que ajuden també al benestar emocional. Vam fer, una de les sortides que vam fer va ser anar a l'Institut Pere Mata de Reus, que va estar molt interessant perquè allà ens van explicar en anglès doncs, com tractaven antigament, no? Pues les persones que tenien problemes de salut mental. I bueno, a banda de fer tota aquesta vessant d'activitats que tenen a veure amb el benestar emocional, well-being across borders, doncs també hi havia tota la part cultural, la Tàrraco romana, vam visitar el port
no? Colles castelleres, també, no? La colla castellera, molt bé. De Sant Pere i Sant Pau. Sí, a més a més, de Sant Pere i Sant Pau. Van pujar. Sí. I van... Sí, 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 hi havia... Com es deia aquell noi? Jesús. Jesús, que li va encantar, que es va posar fins i tot la faixa, va fer una pràctica de pujar... Una de les professores, Paula i Fàtima, sí, també. Els hi agrada molt. Sempre intentem que vegin doncs una colla castellera, no? Perquè realment els hi agrada molt veure que es fan castells i com funcionen. No? Els impressiona molt. Exacte. I vam tenir la sort de quan van venir els polonesos. Sí, van ser els polonesos. Era Sant Jordi, vam poder anar per la Rambla i disfrutar de la Diada de Sant Jordi, que sempre és molt bonica. Clar. I, a més, vam poder veure les colles castelleres que estaven allí fent pilars. I les sardanes, a la plaça Jacint Verdaguer, també. Exacte, sí. Amb els polonesos, així d'activitats culturals, també vam fer visita al port, pujant una golondrina, ens van explicar tot el port, com funcionava, els diferents vaixells comercials que hi ha, etc. I el títol, ara ja de Polònia, era... recordeu-me. English is the key to... Molt bé. Micròfon. Micròfon, vinga. English is the key to learn English. To learn new English methods. Vale? Anglès, l'anglès és la clau per aprendre noves metodologies. Aleshores, aquest altre projecte era més aviat de caire científic. I aquí van entrar molt professors per a fer tallers de matemàtiques, taller d'impressora 3D, de tecnologia. Va estar Marc Martínez, va estar l'Eduard Rodríguez, no?, per fer... Sí, que van fent treballs amb la microbit i plaques tecnològiques. Amb Marisa també un taller STEAM. És a dir, tot de caire més científic. I quan ells van estar a Częstochowa, també va ser tot més una classe de CLIL, de biologia. Sí, sí, tot en aquest àmbit. Una de les parts del cervell. Per tant, el que diu l'Alícia és que durant aquesta setmana que venen els alumnes dels altres països, s'ha de fer una planificació de totes les activitats que nosaltres volem que es portin a terme relacionades amb el tema que s'ha triat, no? I per tant, aquí sí que hi entra la col·laboració i ajuda d'altres professors del centre, perquè nosaltres som com les organitzadores i no podem estar fent totes les activitats perquè necessitem, doncs, que els nostres companys participin com puguen, no? L'any que ve tornem, no? L'any que ve? Sí. Sí, sí, sí. Ara ens toca, a Marta i a mi, buscar en el eTwinning, que és una plataforma educativa, nous socis. I allà trobarem gent que dirà idees, donarà idees per projectes, nosaltres també donarem les nostres idees i també procurarem que hi hagi projectes l'any que ve. Però no sols és per alumnes, també per a professors que fan job shadowing. És a dir, altres països. Sí, en el nostre cas, Daniel de l'Olmo i Marisa Padial, que són de la direcció, pues han anat a Senigàlia, que és una ciutat d'Itàlia, i allà han fet una observació. I, per últim, Marta Esmel, a l'agost, anirà a Dublín a fer una formació sobre metodologies de llengua anglesa, sí, i també ens transmetrà tot el que aprengui a principis del curs que ve. Vine aquí i ens ho expliques, quan tornis de Dublín, i fem una entrevista també al setembre. Se'ns acaba el temps, que hem d'anar a les notícies a les 10. Ara, per cert, ve un programa de muntanya, vull dir que si voleu fer... Podeu un guia, aquí en tenim un ara, per si voleu un guia per la muntanya quan vinguin els alumnes d'Erasmus a l'any que ve. Ah, sí. Després ens dones el contacte, perquè segurament alguna cosa farem. Ariadna López, gràcies, que vagi molt bé. Ariadna. Ariadna López. Natàlia Cotinici, també gràcies. Fins la propera. Daniela Galván, gràcies. Moltes gràcies. David Costa. Tu. Tens veu de ràdio, eh? Sí. No, t'ho dic en sèrio, tens veu de ràdio. O sigui, més es vol dedicar al periodisme esportiu, per tant, això quedarà gravat. D'aquí uns anys escoltarem i direm, mira, tal cosa aquell dia que vam dir que tenies veu de ràdio. Ja parlem per les pràctiques, eh? Amb els companys de sempre nàstic. Gràcies també a les professores, a l'Alícia Gala. Gràcies, Alícia, que vagi molt bé. A vosaltres. I a la Marta Esmel. Gràcies. Moltes gràcies. Les notícies, butlletí informatiu de les 10 i després el programa d'alpinisme i muntanya, el Pont de Mahoma.